Jabugo, hem vist que el nostre client en Dionisio estava posicionat, bellota de Jabugo està posicionat, comprar jamón de denominación de origen estava posicionat. I llavors, què passa si una persona escriu comprar jamón de denominación de origen Jabugo? Pues que també surt jamón Jabugo bellota, comprar jamón de denominación de origen bellota, i en aquesta part d'aquí, que és la central, seria comprar jamón de denominación de origen bellota de Jabugo. Llavors, si logrem posicionar aquesta frase d'aquí i treballem aquesta frase d'aquí, l'anem treballant, llavors multipliquem exponencialment les possibilitats que ens trobin, el que hem vist abans. Llavors, la gràcia és frases farcides amb adjectius, amb sinònims, amb plurals, singulars, i que siguin coherents aquestes frases, o intentar que siguin el màxim de coherents possibles. No podem fer també frases molt llargues, perquè si no ho volen les talla, però si les talla cap problema, la tallem nosaltres i cap problema. I anem treballant. Llavors, això, aquest gràfic és molt important que us quedi clar.